d'Espanya. Un teatre nascut a l'any 1829, però es farà tot segles i que està lligat directament amb el que avui homenatge. Però poca cosa que tu te vagi emocionar més o tal? Una iniciativa o una altra, però totes aquestes decisions es van prendre conjunt. Com plantejau, com vislumbres un poc el futur? Que l'escola quan era, al principi era més gent gran i a poc...